Hola, molt bona vesprada. Els saludem, ja veuen, des de les instal·lacions de l'hotel Reage Bairen en primera línia de la platja de Gandia. I és que encara continuen acompanyant les temperatures, almenys en el dia d'avui, per a disfrutar, per exemple, de piscines com aquesta que hi ha en la, la terrassa de l'hotel RH Bairent de la platja de Gandia. Anem a parlar en el test de magazine avui a Telesafor eh, d'una festa que s'aproxima, una festa eh, que diuen que és molt eh, americana, però la veritat és que ja l'hem fet nostra i sobretot una festa que la coneixen molt bé en el Consell de Joves de Gandia. Estem parlant de la nit de Halloween, de la festa de Halloween. I és que en l'alqueria la borda, on està la seu del Consell de Joves de Gandia, es convertirà en l'alqueria del terror. I serà des del dia 31 d'octubre fins al 3 de novembre. Volem conèixer eh, què passarà en aquesta alqueria del terror de la ciutat de Gandia, de la mà del Consell de Joves de la ciutat d'Ucal. I per això, eh, així estan ja els convidats eh, esperant-nos. Eh, hem convidat, com no, el president del Consell de Joves de Gandia, Héctor Bofí. Héctor, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I Héctor també has vingut acompanyat per que són eh, màxims responsables, coordinadors d'aquesta arqueria del, del terror. Carles Català. Carles, bona vesprada. Bona vesprada. I també David Valiente. David, tu tens tu micròfon, <laughs> bona propio. <vesprada. colombió. ríe> bona tarda. <Bona> tardes. <laughs> eh, bueno, L'alqueria del terror, estem parlant de sis anys ja de l'alqueria del, del terror, és en el detall, però com a president del Consell de Joves de Gandia, Héctor, eh, suposa que és satisfacció absoluta perquè són sis anys i això vol dir que a la gent li agrada. 6 anys d'èxit. Sí. I, I podem dir que no ens hem mort d'èxit, que un poc era la dels primers anys per l'assistència que tenien. Després els meus companys parlaran, podran parlar de xifres de participació, de xifres de voluntaris, de, de tot el que s'està moguent, però arribar a un sisè any en una activitat que podem dir que està consolidada a la ciutat i a la comarca, i a més que és tot un referent, perquè la munten joves i és per a tots els públics, satisfacció absoluta. Clar. I molta gent implicada no? en, estar, en, en preparar-ho tot, hi ha molta gent implicada. La veritat que hi ha molta gent implicada, però hi ha molt bon equip darrere, i això és el que el capital humà que tenim nosaltres, que, que podem dir ben orgullosament que no té ningú més, i ahir podem treure molt de pit d'això, ens fa que, que tinguem, la veritat, en, en, davant de nosaltres, la major activitat per ara, el mes d'octubre. Sí vas a permetre que passe per ací mig i el col·loque entre vosaltres, així la eh, ja compartim tots el micròfon. El eh, comentàvem, eh, Carles i, i David són els coordinadors eh, del Consell de Jove de, de Gandia eh, d'aquesta sisena alqueria del terror. Bueno, jo suposo que a aquestes altures ja està tot preparat, comenteu-me. Sí, bueno, falten última, últims, últims detalls, però la majoria està ja acabat, mm -hmm. petites cosetes i poc més. ¿Todo controlado, Todo controlado, David. todo controlado. Todo controlado. Eh, comente, ¿cuándo comenzó a trabajar y cómo? ¿Comenzó a trabajar en, para preparar la alquería del, del pues, terror? Normalmente, desde agosto ya empezamos a hacer un, un framing de ideas, empezamos a barajar ideas y nos solemos juntar con los voluntarios y decidimos qué es lo que queremos y qué escenas fuertes que queremos preparar para ese año y nos podemos a, a llevarlas a cabo. O sea que sí que lleva unos meses de, de preparación, pero sí que es verdad que como ha comentado el Héctor, hay muy buen grupo y se trabaja muy a gusto. ¿Pero son voluntarios? Estamos hablando de miembros del, miembros del Consejo de Choves de Gandía, eh, de diferentes asociaciones que participen en, en la preparación. Sí, tenemos tanto de asociaciones de, del Consejo de Choves como voluntarios que vienen desde alrededor de la SAFOR, desde Valencia hasta Alicante. Això, que se abre la participació per per que quede ben clar sobre la participació a totes aquelles persones dels diferents col·lectius que viguen eh, estar allí i tinguin algunes idees a aportar, és a dir que s'obri sí. completament a tots. Correcte, correcte. I com ha quedat el programa? Comenteu-me perquè estem dient que es desenvolupa des del 31 d'octubre fins al 3 de novembre, és a dir la setmana que ve, eh, dimecres, cau el dia 31, arranca tot i seran eh, en este cas quatre eh, dies d'activitat eh, frenètica que hi ha de tot, comenteu-me, què heu preparat? Bé, bueno, tenim diferents activitats, no soles des del passatge, pues, tenim un, un mercat fora, un mercat d'artesania, mm -hmm. també disposem d'actuacions musicals i, i altres, altres cosetes que així el company va apuntar. David, el toca. <laughs> Perquè porteu així, podeu mirar la xulla, perquè per això es fan els no, Héctor? Per això es fan aquests, eh, programes de, de butxaca que són ben còmodes per a tindre ben clar eh, què es troba la gent. Sí, i la veritat és que eh, la, és una satisfacció poder, poder dir que tenim i és tan fàcil fer un fullet a dia d'avui eh, d'esta qualitat perquè els primers anys tindries que imaginar-te com fèiem nosaltres els fullets i com anàvem, era una fotocopiadora molt antiga d'aquestes que, que, que anaven pràcticament, les que fabricaven els pasquins, això de, de, de l'època de la guerra, igual, i en això podíem fer els primers fullets informatius i això no fa res, a dia d'avui podem tindre la veritat de molt bona qualitat, tenim un, una programació que a més tot el món pot consultar a la pàgina web, sí. tant del Consell com una que posem a posta per a l'activitat de Halloween que és halloweengandia.com eh, capitalitzem el Halloween a la ciutat de Gandia i la veritat molt intuïtiva i on a més també poden trobar galeries d'imatges de, dels anys anteriors i vídeos dels anys anteriors i guany s'ha fet una promo xulíssima, un vídeo xulíssim de, eh, per a promocionar l'activitat de, de Halloween. Halloweengandia.com Halloweengandia.com Esa és la web, ahí tenen que entrar per a trobar-se eh, pues, activitats que es desenvolupen i ara sí. Pots tranquil·lament mirar la xulla, <laughs> o, però ella diu, jo llance i ja David que <laughs> s'acarregue de completar, que puntualitze. Eh, David, Vale, pues tenemos desde tenemos. un mercado de productos de artesanía que tendremos montado todos los días en la parte exterior de la Alquería del Terror. Después tenemos inflables y juegos para los más pequeños. Vamos a tener espectáculos todos los días para entretener, sobre todo, las colas que no sean tan eternas, mm. que es de lo que más se ha sí. quejado últimamente la, la gente. Pero bueno, lo que hemos hecho este año ha sido sacar toda la cola al exterior y meter fuera los espectáculos para que esa gente que está esperando en la cola tenga también. ...otro tipo de, de entretenimiento... ...que no sea simplemente estar esperando fuera... ...claro, Entonces, hacer la espera más ...más, más amena, sí, sí... Eh, ...seguimos con el Adem, ...tendremos la inauguración el día 31... ...sobre las 8 de, de la tarde... ...y ahí tendremos un espectáculo inaugural... ...que os invito a que vengáis a, a verlos... ...porque va a dar mucho de qué hablar... ...el día 31 a qué hora?... ...a las 8... ...a las 8, ahí ya, ya saben... ...está ahí de momento secreto... ...no podemos decir de qué anirá la cosa sorpresa. Va a ser un espectáculo bastante cómico dentro de, de lo que es la actividad de, de Halloween y va a estar chulo yo os invito a que podáis venir y, y a disfrutar. O sea, mezcla de, de risas y las risas con sí. el, el humor. Primero vendrá un poquito el, el humor y luego ya en el <laughs> pasaje ya vamos a ir un poquito más a saco. Vale, todo se inaugura a las 8, el día 31, miércoles de la semana que viene. Correcto. Eh, y luego, mmm, no sé. ¿tú ¿tú tenemos pasamos? actividades montadas desde las 5 de la tarde hasta las 12 de la noche. Uh -huh pero sí que el primer día inauguramos lo que son a las 8, los demás días a partir de las siete y media estará el pasaje abierto hasta las 12 de la noche. Uh -huh. Y tenemos también el último día que sería el sábado, un DJ que en este caso será Lucía Ponce, que lo tendremos hasta las dos y media, 3 de la mañana. Uh -huh. eh, bueno, ahí pensáis en... Pensé en todos los públicos, eh, para que quede bien claro, estén hablando de una fiesta que es familiar, para que la gente pueda ganar en familia, ¿no? Sí, correcte. No volíem deixar-nos a ningú darrere, ni per edat ni per condició física. Els, per exemple, el passatge està fet per a que pugui accedir la gent també minusvàlida vàlida i, i tot això no volíem deixar-nos a ningú fora i, i és, al final bueno, crec que ho hem aconseguit i anem a, a durar així a terme. Poden vindre des dels més petits i dels més majors i sense ningun tipus de problema. Mm -hmm. Eh, això, deixeu-me que eh, mire el programa, eh, veiem així la, la portada, l'alqueria del, del terror, que queda ben clara les dates, del 31 d'octubre al 3 de novembre, en aquesta imatge tan suggerent eh, per anar a visitar eh, l'alqueria de la Borde, que serà del 31 d'octubre al 3 de novembre, es convertirà en l'alqueria del terror. Eh, mercat d'artesania, perquè la veritat és que els productes d'artesania és, una, és una oferta que sempre agrada, de veritat, eh, i ho manteniu en l'alqueria sí, sí. del, del terror. És, un, és una de les parts que siempre ha gustado mucho a la gente que ha venido a visitarlo y lo hemos seguido manteniendo ya durante seis años el mercado de artesanía que hemos montado fuera. Mm. I quan parlem, de, per a la gent que no ho sàpiga, encara que jo suposo que sí, perquè ja són sis anys, quan parlem de Passatge del Terror, que ho teniu ahí cada dia, de què estem parlant? Eh, bé, és un recorregut en el que pues, eh, tenim voluntaris i decoració en la que bàsicament intentem que la gent pues, entre en un estat de, de pànic i, i però al final res que siga exagerat, és per a tots els públics i, i és, molt, és molt ameno. La veritat que val la pena, són un recorregut de 200 metres, més de 200 metres, i ens interessarà molt això, arribar a tota la gent i que, que s'ho passen bé dins de, de la petita port que, que han de passar, perquè és Halloween. Jo no sé ahir, en aquest cas, Héctor, perquè estem parlant de molta gent implicada, gent jove, eh, l'espai és ideal per a, per a muntar aquest tipus de per ubicació, per un poc que és el jardí d'accés, eh, és esplanada que teniu davant, el lloc és eh, perfecte per a muntar aquest tipus d'activitats. Sí, ja ho he dit en el seu moment, ja farà 7-8 anys, quan vam, quan vam entrar a l'Alqueria a la Borde, que ens quedàvem amb la joia de la corona de la ciutat. És a dir, tenim un espai meravellós, és tot un referent del centre com a, com a centre juvenil i per tant les possibilitats són enormes. Clar, eh, tenim el, el parc Joan Fuster de fora, que es permet poder fer activitats. Tenim l'esplanada, també, la zona que hi ha d'avui és aparcament, on podem muntar també les, els espectacles, les activitats musicals, els tallers també que muntaran l'associació juvenil. Però després tenim el jardí, que ja ambienta molt el centre. Sí. I el centre està decorat des del principi fins al final. És a dir, eh, i a més a la zona exterior, el pati exterior, també continua el recorregut, no només eh, de, de, dels espais del centre. I tot això, clar, manté una història, manté, a, cada, a cada zona hi ha uns personatges diferents amb una història, amb un guió, que van a seguir al llarg de, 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 de tot el recorregut des que la persona entra fins a que I la veritat és això, espera tots els públics i el més important, és una activitat gratuïta. És a dir, la gent ve i és gratuïta, no han de pagar res. I això també és un, un esforç molt gran que fa tot l'equip voluntari del Consell de Joves de Gandia. Eh, Bé, bueno, mirant la nota de premsa, però vareu fer una roda de premsa a l'Ajuntament de Gandia per a presentar aquesta alqueria de, del terror. Eh, es parlava del passatge del terror, efectivament, com comentaves, Carles, dos o tres metres de recorregut, i que l'any passat vam visitar més de 15.000 persones són moltes, no? Sí, estem, la veritat, en unes xifres que, bueno, per això tenim, tenim més voluntaris que tenim, perquè la veritat que a poc a poc, quan més gent ve, doncs més voluntaris s'interessen, l'activitat va fent-se més gran i la veritat que estem en unes xifres que estem molt orgullosos del treball que, que estem fent i que s'ha fet anys enrere per, per tindre aquestes aquestes xifres. Uh -huh. I a més, eh, David, estem parlant també una qüestió, sempre que parlem del Consell de Joves, una qüestió que, que de, de l'oferta que, que organitzeu, eh, una, una qüestió, un aspecte que sempre es destaca també, és que estem parlant d'una oferta d'oci alternatiu per a la gent jove. I així la queria del terror, En casa, perfectamente en esa idea de OSI Alternativo, ¿no? Sí, claro, es una actividad que, como bien hemos dicho, es gratuita, es para todos los públicos. Y este año tenemos que decir también que hemos hecho récord en voluntarios, Ajá, que sí. hemos comenzado con las primeras ediciones unos 60 voluntarios más o menos, y este año hemos superado los 100 voluntarios. Entonces, vamos a tener más de 100 personajes disfrazados dentro del túnel, y ahí, como hemos dicho antes, hay muy buen equipo, hay muy buen trabajo dentro, y es un... durante unos meses donde la gente la joven. puede venir allí, disfrutamos, montamos y nos lo pasamos muy bien durante los días de la actividad. Mm -hmm. Bueno, y además, eh hablando del del que era perfecto, eh, era un paradís, eh, eh se hace menció al Parc Joan Fuster, eh yo a quien corresponda, allí es un lloc perfecte para hacer para arribar un día a hacer concerts en el mateix parc? A qui em corresp corresponda. La veritat és que sí que és cert que s'estan fent algunes actuacions ara també amb el pressupost participatiu, va guanyar l'opció de, de Corea, que és una, una inversió que es farà allà al costat del centre de joventut, allà el Parc Joan Fuster, però no valorem el que tenim a la nostra ciutat i tenim espais meravellosos que se'ls podria donar de forma responsable moltíssims usos. I per exemple el Parc Joan Fuster, que és enorme... I a, I a més, amb molta ombra, amb zones eh, molt bones allí per a poder fer mil activitats, eh, moltes vegades no apreciem tot allò que tenim, i a més al nostre costat. Mm -hmm eh, paran d'apreciar eh, el que sí que s'aprecia és eh, les ganes de treballar de la joventut, les ganes de, de fer coses eh, de la gent que està dins del Consell de Joves de, de Gandia, tu ho has dit, eh, ho comentàvem abans del principi, ells formen part de la, de la coordinació d'aquesta Alqueria del Terror, la sisena edició, eh, però darrere hi ha un equip de gent eh, que sempre està demostrant que té ganes de, de, de treballar i de fer coses, tot en equip i 24 hores, i a més eh, hi ha una tasca invisible darrere perquè tu pots veure els resultats físics, allò que tu pots veure d'una decoració d'un túnel, però és que darrere hi ha una tasca enorme que és invisible i moltes vegades gent ja gens reconeguda i gens apreciada. Mm. Eh, no es reconeix molt tampoc la tasca de, del voluntari. Molta gent es pregunta, eh, però no cobren res els que estan allí? Dius, no, no cobren res, clar, nosaltres sí que donem les facilitats de sopars, els dies que estem allí, eh, el tema de la samarreta, materials, tot, però no, no, els voluntaris no cobren. I és que tenim llista d'espera. Continuem tenint llista d'espera, hi ha voluntaris que volen participar i, i el que és el millor, arribar al dia de l'activitat i hi ha gent que passa el túnel pega la volta i ens pregunta, com puc participar? <laughs> Clar, i, i, i anem així. Eh, els èxits els estem tinguent, estem muntant moltíssimes activitats, ens estan cridant també d'altres pobles per a muntar, per a muntar activitats, però això podem dir que, que ja és un àmbit comarcal, este Consell de la Joventut, eh, per el tema d'activitats, hem fet activitats a Benyar hem fet activitats a Virreguard també, eh, a Oliva, per això estem tinguent molt bons resultats, per al capital humà i per el saber fer les coses bé també. Mm. Bueno, eh, ja que estem parlant de llocs eh, envejables, llocs ideals, eh, la veritat és que així no estem mal en hotel RH Bairen. Anem a caminar una miqueta per a que la gent també, per a lluir, ja que estem a la piscina, per a lluir. Eh, eh, bueno, en aquest cas, eh, David i Carles estem parlant, eh, el deia Héctor, eh, que hi ha llista d'espera entre els voluntaris i quan deia això, eh, vosaltres esteveu assistint en el CAP, eh, parem-nos per a si mateixa, eh, esteveu assistint en el CAP, que sí, que hi ha gent que, que, que té ganes de participar i confirmar que no, que no es cobra per ser voluntari. Sí, el que donem al voluntari és el sopar, com bé a dir Héctor, la samarreta, el material i sobretot el bon rotllo que, que transmitim i que al final que tenim allí perquè allò acaba seguint una colla i acaba seguint doncs, que per a cada activitat doncs, tinguem més voluntaris i perquè la gent que ve sempre repeteix. Entonces ells no cobren res, estan allí les hores que, que faig a falta i més, i ja, ja el dic, deixant-se la veu, deixant-se la pell, i al final ells no cobren res i nosaltres tampoc, per supost. David, 24 horas de voluntariado, ¿no? Sí, te puedo confirmar que solemos estar, más de una noche nos hemos estado hasta las 5 o 6 pero de la mañana es montando lo satisface. que es el pasaje del terror. Claro, si no tuviéramos voluntarios no estaríamos hasta esas horas, pero a la gente le gusta y puedo confirmar que hemos llegado a estar hasta las 6 de la mañana allí montando y, y muy buen rollo, la verdad. Claro, eh, Héctor, Juan Sainz como presidente del Consejo de Jóvenes de Gandía? Com a president en és el meu primer any. Eh... Encara que no parega. Encara que no <laughs> parega. Encara que no parega. No, mentira, ja porte dos. So, dos però implicat el Consell de Joves ja uns quants anys, vull sí, dir-te. Saber sí. un poc la teua experiència dins del lo que és l'organisme del Consell de Joves de, de Gandia, eh, que ja és tot un referent i la veritat és que mantindre aquesta línia Eh, creixent en quant a evolució positiva eh, tota una satisfacció perquè ja el diem, el Consell de Joves de Gandia i tu hagués de dir que busquen altres poblacions per a organitzar, eh, muntar històries eh, és un referent això omple de satisfacció. Sí, com a president estava, això, estava pensant en este mandat, en este, en este nou equip que vam encetar l'any passat, és això, en portem un any. Eh, clar, en el Consell jo vaig entrar quan era jove, puc dir-ho. Era, era, <laughs> quan era, era més jove. Era, era <laughs> molt jove quan vaig, quan vaig entrar era al principi del rang legal d'edat per entrar al Consell de la Joventut i el que era el Consell abans i el que és a dia d'avui no es pot comparar és a dir, no es pot comparar, també podem fer exemples de quan fèiem activitats quan van començar, perquè hem de reconèixer els inicis de Halloween com van ser. No van ser uns inicis fàcils, però li van tirar tantes ganes a l'activitat que va eixir tant tan bé però és que dia avui dia d'avui tenim grapes per, a, per a enganxar les coses a, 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 i els, els cartons, perquè enguany tenim també cartons, tenim decoració que podem fer, però és que abans no teníem, no teníem ni cola blanca per a pegar les coses que estaven farina i aigua. És a dir, això era, això era, la forma en què vam fer aquell primer túnel que va ser tot un èxit i això fa sis anys. Farina i aigua però no tindre cola per a pegar. Sí, i la decoració, fulles que ara va replegat de, de, de per d'algun de descampat i en això fèiem decoració i quedava molt guai un guany també, que, clar, que queda, queda guai un altre tipus de decoració perquè hi ha més recursos per a poder, per a poder millorar el passatge. Cada any s'ha anat invertint també més en, en elements com il·luminació equip de so, que tot això el que fa és també millorar la qualitat de, del passatge. La satisfacció és enorme i la veritat és que, que, que el plaer també que dona el, el tindre tota aquesta gent que entres al centre, no coneixes a ningú i dius no sé qui són i així hi ha 20 persones ara que estan fent faena sense parar i són les 2 de la nit i, i, és el bon rollo de la veritat, el bon rollo i la bona sintonia que tenen tots. Eh, bueno, dir que eh, el Consell de Joves de Gandia és un espai obert, eh, estan les portes obertes, aquell jove que, que, que vulgui eh, pot acostar-se per informar-se, eh, per a dir che, que jo tinc un boi, que vull que de quina manera o com, és a dir, que allí pot anar qui vulgui, no? A a veure què pot fer en el Consell de Joves de Gandia. Sí, a més, l'any passat vam incorporar una, una cosa nova, que va ser també a nivell dels estatuts, que era ja no només associació juvenil, juvenils, sinó els joves no associats que pogueren participar. Per exemple, és la primera vegada que tenim un membre no associat en la directiva que en aquest cas és David. Mm -hmm. És a dir, joves, no podem deixar per el camí tot el capital... L'anècdota electoral-política seria com a independent. Eh, eh, sí, podríem podria dir, anava no, a dir una animalada, no, no em facis no patir, eh? En infantil. No em facis patir, que saps que sóc de, de, si he de, de parlar, parli. Però, retente, retente. Però, però sí, és a dir, no podem deixar, no podem deixar escapar això sí. i, i, és més, tu entres al túnel del terror, identitat juvenil hi ha gent, però és que tenim molta més que no pertany a cap entitat juvenil i que vol participar a Halloween, que es creu l'activitat i que a més es creu el Consell de Joves de Gran Dia. Per tant, això no ho podem, no, no els podem deixar al marge. I això és la finalitat, continuar obrint les portes, arribar a tota la, a tota la joventut i podem dir una cosa, enguany el Consell de Joves de Gandia per primera vegada ha arribat a tots els instituts de la comarca de la Saforba i Vigna. Això és un esforç gran que es fa, però és que a dia d'avui ens coneixen els joves i és el que importa. Sí. Un plaer veure tot això. Bueno, anem a recordar, eh, el pròxim dia 31, eh, dimecres de la setmana pròxima, arranca tot, aquesta sisena edició de l'Alqueria del Terror, a les instal·lacions de l'Alqueria de la Borde, seu del Consell de Joves de Gandia, eh, s'inaugura a les 8, eh, és l'Alqueria del Terror, després ja el primer passatge que repetís cada dia fins al 3 dissabte de la pròxima setmana. Convideu a la Antes como a coordinadores, eh, convidé a la gente, ¿per qué te canar? Eh, ¿Qué estrobará? ¿Y qué no supo, padre? Eh, pero después tú también hablarás. Sí, sí. Vale, pues como ya hemos comentado antes, es una actividad gratuita para todos los públicos que pueden venir desde los más pequeños, acompañados por sus padres, amigos, toda la gente joven. Es una actividad en la que van a disfrutar, además de pasar miedo, van a disfrutar. Y sí que es verdad que... Han venido gente incluso de Madrid, Barcelona, que han visitado otros parques temáticos y nos han agradecido el, el éxito y lo bien montado que, que ha estado lo que es la actividad. Entonces, sí que, sí que estamos llegando cada vez más lejos, cada vez más gente y eso se agradece. Perfecto. Carlos, ¿pero que no se pueden perder? Pues no se pueden perder, porque para mí y para toda la gente que visita el túnel es una experiencia inolvidable. Yo creo que cada persona que ha entrado allí recuerda. any rere any, aquest passatge i, i el de l'any anterior i l'anterior. Que esperem que no, no deixar-nos a ningú per el camí i que vinguen de tota la comarca, com, com bé diu Héctor, hem arribat ja a tota la comarca i volem, volem fer això més gran cada dia. Perfecte, que ningú s'ho perda. Héctor, Allí es veiem, no?, en l'Alqueria del Terror. Allí es veiem i, i sí que a mi em toca també un poc el, el comentari dels agraïments. A banda de tot el capital humà que tenim al Consell, igual que els, que, que els treballadors del Consell i a tota l'associació juvenil de la ciutat, la col·laboració, en aquest cas, de l'Ajuntament de Gandia eh, en, en, tot allò també que necessitem, les facilitats que es dona, la Junta de Districte, perquè la inauguració començarà en el moment que acaba aquesta cabalgada solidària del barri de Corea, també capitanejada per, per aquesta associació de veïns de, de coreans, que nosaltres amb ells, la veritat, és una satisfacció poder treballar amb ells, i com no la en comunitat de municipis de la Safor, i especialment també l'Ajuntament de Beniarjo, que col·labora en l'activitat ja per, per anys i la veritat és, és tot això, tot aquest, tot este teixit que estem, que estem construint al voltant de l'activitat. Tot un luxe. Moltes gràcies, Héctor, Carles, David, enhorabona, i allà es veiem en el del terror, a riure i a patir. Fins una pròxima. Gràcies. Gràcies. Ja ho sabem, l'Alqueria del Terror, a partir del pròxim dia 30 d'octubre, dimecres de la setmana pròxima, fins al dissabte 3 de novembre, per a passar-ho bé i també per a patir, però el justet, el justet patiment per a passar-ho bé, allí, en l'Alqueria del Terror, organitzada per el Consell de Joves de Gandia, amb aquesta colla de voluntaris que tiren una mà i sense els quals no seria possible tota aquesta activitat. Ja ho sabem. Així està la imatge, l'alqueria del terror de Gandia. No s'ho poden perdre, és el temps de magazine, ací a telefort.